Bueno, doncs, jo els meus records, a veure, i n'hi ha molts de la meva edat, que de petits ja hi havien anat a tirar l'art alguna vegada, ja es havien enganxat amb la cingla, ja es havien enganxat a estirar, no? Però jo no ho havia fet mai, d'estirar-lo. Ara, quan teníem el col·le, que el teníem aquí a la vora de la riera, a l'hora del pati, de pati no en teníem perquè hi havia res, 10 metres quadrats. Llavors el pati era la platja, la sorra. I els pescadors, normalment la gent que tiraven l'art, es tenien l'art a tota la sorra perquè s'aixugués amb el sol per assecar-lo. I llavors nosaltres sortíem arriats de classe, cridant i saltant, i aixafàvem les xarxes i pel mig, i els pescadors, nano, la mare que et va parir, que... Saps? Ens fotien uns crits i nosaltres avall, va, su... I vull dir, sempre... I n'hi havien, a vegades n'hi havien dos i tres d'estesos a aixugar-se el sol. I després també el que ha explicat en Josep Maria, que quan passaven pel poble, pels carrers, a cridar la gent per anar a tirar l'arc, deien, ei, a l'art! I llavors tu, des de l'habitació del quarto, encenies el llum i l'apagaves. I això era senyal de que ja havies sentit el crit que et feia el patró des del carrer, no? Vull dir, són aquelles coses, aquelles històries, i després és la pesca que en aquí s'hi aferrava tothom que volia. Hi havia gent que eren passavolants i per poder menjar un cop al dia o el que fos, s'enganxaven a l'art i ningú els hi deia res. I només per estirar, si s'agafava més o menys peix, cadascú tenia la seva part. I si se n'agafava molt, llavors es venia i hi havia algun duro, alguna pela, i tot ajudava, no?, o, diguéssim, a tirar endavant el dia a dia de tothom. Hi havia molta gent que ja et dic, passavolants, pobres, que no tenien on treballar ni res, i això era una ajuda per ells, per anar vivint el dia a dia. I, en fi, i després nosaltres, ara com ho vàrem recuperar amb el xinoxano, també els de matins, les barreges que fèiem a Can Maitanquis, ara com que Can Maitanquis ja ha tancat definitivament fa temps, llavors ens ho muntem aquí a la platja abans de començar, ja ens porten la coca, fem la barreja i vinga, a començar a escalfar una mica, d'això es tracta. I després les reunions que fem també sempre acaben bé. Vull dir, és molt important fer reunions, no?, per posar-nos d'acord. I llavors amb un gotet de vi o un esmorzar, tot va com una seda. Tot és que sí, que sí, que sí. Després a l'hora de la veritat ja és una altra història. Bueno, i així anem fent i cada any anar conservant tot el que es pugui. El que passa que ara nosaltres, ja els que varen començar, els fundadors com en Josep Maria Lloberes, en Miquel Joan Comartí, aquests, ja tenim una edat, no?, i les coses comencen a pesar una mica. L'esquena ja costa de doblegar. Però bé, fem el que podem i, en fi, anar subsistint, i gràcies a tothom que ens ve ajudar.